Joventut. El que anys enrere posàvem el focus en l'oci i la cultura, avui ja ho veiem com una necessitat d'emancipació, sociabilització, en definitiva, integració i retenció del jovent al poble. Fa poc es feia pública una enquesta de la Diputació de Barcelona on es recollien les principals preocupacions de les ciutadanes. L'atenció a la gent jove era una preocupació bastant més elevada a Sant Celoni que la mitjana dels pobles de la zona, no només entre el jovent, sinó entre la gent de més edat que no vol veure com aquesta generació desapareix del poble. Per sort, on no arriba la classe governant, hi arriba el poble, i tenim les joves que s'organitzen per obrir un casal popular, la fera, o bé s'organitzen per fer de les festes majors espais segurs per totes les joves del poble, esmenant els models d'oci que ofereix l'Ajuntament, on les té en compte o fins i tot les exclou privatitzant els espais festius. És gràcies a la iniciativa dels joves, al marge de la institució, que aquest poble avança en matèria de joventut, ja que no observem canvis rellevants en polítiques de joventut als pressupostos municipals. Les polítiques municipals per als joves no només passen per dotar-los de feina, que està molt bé, és important, però en el fons també és un quid pro quo en què les empreses també obtenen mà d'obra jove molt necessària. Cal entendre les polítiques de joventut com aquelles polítiques sovint estructurals que han de generar les condicions socials, culturals i econòmiques necessàries perquè els jovents se sentin arrelats al poble.